Sabeu que cada any la Fundació doncs, organitza cursos d'estiu i en concret doncs, avui presentem els cursos d'estiu que hem fet amb aquest programa tan estiuenc, amb aquests colors i aquests sols tan estiuencs, i és presentar-vos una mica tot el llistat de cursos que es poden fer aquest any des de la FES. Seria pels mesos de juliol i agost, en concret 6 cursos de diferents temàtiques, alguns que ja es continuaven fent, però alguns de nous, i continuem l'aposta que fem des de l'Ajuntament i des de la FES per fer formació, sobretot, com dèiem, dirigida als sectors econòmics, als professionals, a la gent que treballa, als treballadors i treballadores que hi ha doncs a la ciutat. Alguns d'aquestes activitats estan reconegudes per la Universitat de Vic. En concret, el primer que es fa és un curs que és Educació del cos, l'espai i el moviment a través dels contes. És la segona edició que es fa aquest curs, és un curs reconegut per la UVIC, que es fa en concret a les preses de l'1 al 5 de juliol, i que a més està acreditat pel Departament d'Ensenyament. Aquest és un primer curs d'aquest estiu. N'hi ha un altre, que també és en aquest cas la cinquena edició, dirigit als docents, que és la gestió de l'estrès per a docents, que es fa del 8 al 12 de juliol. És un curs que s'ha anat fent i que doncs, és molt ben rebut per part de tot el col·lectiu de docents de la nostra comarca, inclús de fora, i aquest també doncs, es continuarà fent aquest any. I després n'hi ha un altre, que també és la segona edició, que és el workshop d'arquitectura i paisatge del despatx de RCR Arquitectes, que es fa durant tot el mes d'agost. Aquest sabeu que és un curs d'un prestigi a nivell internacional molt important. Són més de 50 arquitectes de tot el món que estaran tot el mes d'agost a la ciutat pensant i treballant en projectes de la pròpia ciutat i participant en diferents espais, visitant obres acompanyats dels arquitectes. També vindran altres professionals de reconegut prestigi durant aquest mes a la ciutat, i per tant doncs, també és un curs doncs, molt prestigiat, que també farem aquest estiu. I llavors el que incorporem de nou són aquests cursos que us deia, més dirigit als sectors econòmics, als professionals, i en aquest cas en fem 3. Un primer, que és un taller d'introducció al coaching. Aquest taller tindrà lloc el 2 de juliol, és un dia concret, i que doncs, anirà dirigit a professionals de diferents sectors que es vulguin introduir en aquesta pràctica del coaching. Aquesta és una de les primeres novetats. Fem un altre curs també dirigit a les empreses, que és un curs que es titula L'estratègia digital per millorar les vendes. Aquest és un curs que fem amb l'Escola de Negocis ESADE. Ja sabeu que hem fet el curs d'ESADE de llarga durada, que precisament avui acaba, i fem aquest curs doncs el dia 15 i 16 de juliol, molt dirigit a millorar les vendes, i que ens fan doncs, professors d'ESADE, i que sobretot venen a millorar tot el que és els canals de vendes, plans de màrqueting, comercials, etcètera, etcètera. Ens sembla que és també un curs de molt de prestigi, d'uns continguts doncs, molt interessants, amb professors de molt nivell, que també farem a la ciutat per primera vegada. I una altra novetat també en relació també a les empreses és un curs que s'anomena Elevator Pitch, que és un curs que el que pretén és aprendre com transmetre amb confiança i convicció una presentació en públic, és a dir, dirigit a qualsevol persona que hagi de fer algun tipus de presentació d'algun projecte, algun comercial que hagi de presentar algun producte, qualsevol persona que hagi de fer doncs, alguna intervenció. Aquest és un curs que es fa els dijous, el 4 i 11 de juliol, als matins, i que doncs, també esperem que molta gent pugui venir i estigui interessada en fer aquesta formació, que permet doncs, millorar aquestes competències de parlar en públic, de presentar un missatge clar, de presentar un bon producte d'una manera doncs, entenedora, i bé, doncs, esperem que també doncs, moltes persones hi puguin estar interessades. Per tant,
veieu que hi ha alguns cursos que ja fèiem, altres que incorporem de nou amb aquesta idea d'anar oferint durant també l'estiu formació per les nostres empreses, professionals, treballadors, treballadores, i ens sembla que és una bona oferta, la majoria doncs, reconeguts o bé per l'UBIC o bé per l'UDG, i per tant doncs, esperem que també moltes persones es puguin anar apuntant en aquestes formacions. No tinc dades, però em diuen que hi ha força gent, i ahir es va fer una sessió on va assistir la regidora d'Empresa i Ocupació per preparar les persones que participaran al fòrum, per preparar una mica les presentacions. Sabeu que aquest fòrum el que pretén és unir gent que té algun recurs i gent que té una necessitat, és a dir, que no hi ha un intercanvi econòmic, sinó és intercanvi de recursos, que vol dir idees o recursos de qualsevol tipus. I ahir hi va haver unes 20 persones que van participar en la preparació d'aquest fòrum, i em diuen que hi ha força participació i que ja es preveuen possibilitat de lligar algunes idees, eh? I per tant que sembla ja sobre el paper que hi ha gent que té idees o gent que té una necessitat i gent que té un recurs, i sembla que a priori es podrien ja concretar algunes relacions. Per tant, ens sembla que serà una molt bona idea, i que comparat amb altres ciutats on s'havien fet aquestes activitats, realment el nombre d'inscripcions ens ha superat molt les expectatives. En concret no us puc dir el nombre perquè no ho sé, això si en cas us ho mirarem i us ho passarem, però sí que deien que hi ha un nivell d'inscripcions molt alt i que poden sortir alguns temes interessants. Per tant, a priori, jo crec que serà... Sí, encara el període em sembla que està obert fins al dia 18, que és que es fa el dia del fòrum.